Arriba la tercera edició dels Jardins de la Poesia, el Festival de la Paraula de Girona, que comença avui i fins diumenge en diversos locals de la ciutat. Poetes gironins i d'arreu es concentren a Girona per protagonitzar aquestes 9 activitats que porta el festival durant 5 dies. Diversos poetes de l'escena gironina i altres vinguts de més enllà es reuneixen a Girona pel Festival Jardins de la Poesia. En ell es veuran les diferents formes de poesia visual, escrita i musicada, així com exposicions, recitals i taules rodones. Cal que sigui exclusivament de poesia. La poesia és l'eix conductor del festival. No obstant, tenim altres arts i tenim sobretot interconnexions amb altres activitats artístiques, com hem comentat, el cinema, les arts plàstiques, les arts escèniques, la música. És un festival que abarca diferents àrees, és un festival plural, és un festival obert i interdisciplinari. Les novetats que presenta el festival d'enguany són un sopar poètic als Jardins de la Mercè on es maridarà gastronomia i poesia i el recital popular a la Casa de Cultura obert al públic que vulgui recitar. Aquest any també una de les coses que presentem, per exemple, la idea d'un sopar poètic i, per tant, incloent la gastronomia i diguéssim, la cultura del vi també com eixos d'una expressió artística i bohèmia. I, finalment, el component més intel·lectual, que seria la taula rodona. Cada espectacle, a diferència de les edicions anteriors, serà presentat per diferents poetes gironins. Avui es dona el tret de sortida d'aquest festival a la Sala Truffaut amb una exposició d'il·lustracions sobre poemes de teories de la inspiració i posteriorment amb la projecció d'una pel·lícula. I es tancarà el diumenge amb un espectacle de cabaret i una actuació de pulpo pop.